Són llumeneres LED que han substituït 56 punts de llum de vapor de mercuri de l'enllumenat públic de Cardedeu. Aquesta actuació anul·la pràcticament les faroles tradicionals i permet un estalvi energètic de més de 17.500 kilobytes anuals, o dit d'una altra manera, un estalvi de 3.500 euros l'any. Una tecnologia molt més eficient, per tant, molt menys consum, que per tant aquesta inversió doncs, ens torna ràpidament i hi ha un estalvi econòmic. Molta menys contaminació lumínica, és a dir, tota la llum va estar orientada perquè és el LED més un conjunt òptic i està orientada i va per a terra, i un molt menys manteniment i una llum que et dona un espectre visible, una colorimetria molt més blanca i per tant doncs, dona molta més visibilitat de nit. De fet, a Cardedeu es va fer una de les primeres proves pilot del país l'any 2008. Des d'aleshores s'ha avançat molt. El manteniment d'aquestes noves llumeneres LED és mínim i es calcula que el seu temps de vida augura entre 10 i 15 anys. Tot plegat ha suposat un cost de 21.000 euros.